Penso que parla de l'escudell i de la candolla. Què és? Català. I si diu que Barcelona té poder, és català. Si parla del passeig de Gràcia, és català. Si parla dels gitanos catalans, és català. O sigui, jo parlo de gitanos. Parlo de tot això que us he dit abans, no? De les coses nostres de Catalunya. Parlo de Vic, canto amb la Cavaller i cantem el mig amic. Tot això és nostre, és català. Clar, i llavors sabem el perquè és rumba catalana.